Jungletans! S'acosten temps de canvis. El meu regnat ha arribat a la seva fi. Què us semblaria votar per poder escollir el vostre rei? Què? Un nou rei? Jo crec que puc ser reina perquè canto molt bé. Vinga, fot-li canya. Construiré un mur per impedir que cap humà entri a la nostra jungla. Ens cal un candidat, sigui, com si és un burro, m'és igual. Burro? Un burro? Com es deia aquell? Em dic Mango, Jan Mango, la màquina de rentar. Ho sento, senyoreta, però no puc. Soc feliç amb la meva vida. Adéu. Senyoreta! Estic preparat per assumir aquesta gran responsabilitat. Vull assumir tot el pes del regnat. Arriba l'hora dels burros, arriba l'hora dels burros. Ara el Ruc és rei de la jungla, de la jungla, de la jungla. Espero la vostra ajuda. El rei lleó està acabat. Farem que el burro guanyi les eleccions manipulant els mitjans de comunicació tal com em consta que fan els humans. Mango, nosaltres en tenim la culpa per haver-te escollit com a rei. Penso demostrar que em mereixo el tron. Aquestes mandonguilles són absolutament delicioses. Oh! Esclar que sí, només un burro podria apreciar la carn de burro.